Vinícius, mas não pode ser que se beijes um mono. Para estar aqui a foder nos ratos, para beijes os seus. Ah, acho que é um bicho de chuva. Aqui dentro. Aqui dentro aí ficamos. Estás mal, já? Já tenho. Aqui dentro aí tenim totes els residus, totes els fems que nosaltres a l'escola hi produïm. Només residus orgànics, només coses que es puguen podrir. Jo aquí dins no hi ficaré plàstics. Per què? Perquè no es podreix. O perquè tarda molt a podrir-se i no me convé. Tampoc no hi ficaré vidre. No. No hi ficaré cap tipus de residu que no es podreixi. Només hi tinc pells de què? Pells de fruita, pells de poma, pells de plàtan... Eh? Aquí tirem tot això. Per què? Perquè es podreixi. Ho tirem tot aquí dins i es va podrint, a poc a poc. Ho regam una miqueta, ho tapam i que els bitxos facin la seva feina. I diu, quins bitxos? Doncs mira, la mateixa matèria que es va podrint, vale? El que fa és que crea mosquits, crea coquets, crea... Els mosquits que no saben més. Aquí mateix creen de tot. Tot això si es va podrint, eh? va sortint mosquits. Sortiu, veniu per aquí, bro. Veus? Aquí tenim fruites que encara no s'han podrit. Que me huele. Veus que són els mosquits? I està com a calent. Tocau un poquetit aquí, bro. Sí. Està com a calentet. Vale? És que les bosses són més... Perquè no faci mosquits, li posam una miqueta de paia o de coses damunt de bon. Tancam aquí i llavors al final què volem obtenir amb això? Volem obtenir fems. Sortim per aquí. Per abonar les plantes. Això d'aquí ja seria el que teníem dalt però que s'ha podrit. S'ha anat podrint, hi ha coses que li tarda més a sortir, a podrir-se, com per exemple una rama, però per exemple les fruites van en seguida doncs ja s'han podrit. I amb això ho mesclam amb la terra, ja sabem que les plantes mengen. Sí. I què mengen? Doncs mengen les substàncies que tenga la terra. Vale? Però no sé què ha de ser de mi, no? Bueno, això és una altra cosa. Mira, jo puc obtenir fems de dues bandes. Sí. D'un animal, vaca, cavall, cabra, sí, sí. Ovella, o també de les mateixes plantes que es vagin podrint. Nosaltres, com que no tenim ovelles, ni tenim cabra, ni tenim vaques, doncs utilitzem això. Mireu, fixeu-vos. Aquí però sí que tenim insectes que fan molta feina. És com si jo tingués una manada de cabres aquí dins. Que guai! Es diuen gallinorbes. Mira, aquí hi ha un plàstic. El plàstic no es podreix, eh? Fixeu-vos. Fugiu com un poquet que és dins. Aquí es veurà una miqueta. Aquí veu. Veus que hi ha pedres, hi ha també molta terra. El que no fa, és que... Mireu, aquí... Això es diu una gallinorba. Ai, que podida! És que no ho podem agafar amb les mans. Sí, sí, però si no... No fa res, no fa res. Aquests insectes, us havia dit que teníem com una manada de cabres aquí dins, doncs mira, això es diuen gallinorbes. I les gallinorbes mengen i també fan caca, clar. Està morta. I per tant, no, està dormint, està dormint. I el que fa és que precisament ella el que fa és menjar. N'hi ha més, n'hi ha més, n'hi ha una altra. Ai, la puc agafar? Vale, cógelo tú. Que me la revolucionarás encara. I d'on treus les gallinorbes? D'on les trec? No les trec d'enlloc? Neixen soles. Neixen aquí tots soles. Se van podrint. Les coses que se van podrint creen bitxos, creen insectes. És la manera, és la vida. Un plàstic, eh? Aquí hi ha... Però tot això ja seria compost. Llavors una vegada que tu has trafat això... ¿Cuál es la cara? ¿Lo rojo o lo otro? Com? La cara. D'aquí, dels bitxos, de la gallinorba. Sí. De la gallinorba es capa és vermell, com a vermell. Jo he passat que això ho podria fer, ho posarem per dalt i ja està. Tapam aquí. Vinga, i m'anem a fer una miqueta de feina, boixos, vinga. Però tenim les gallinorbes. Anem a posar. És que n'hi ha moltes. Això ho posarem aquí. Per aquí puc haver-hi més. Pisa més, eh? Sí, nosaltres també n'hi ha moltes.